jo tinc l'impressió, a cap dels anys, que el vincle gairebé personal entre llibreter i escriptor podria ser molt més fort del que és. Em sembla que els llibreters no aprofiten prou dels escriptors i que, en canvi, els escriptors els agrada l'estil de les llibreries i podrien establir alguna mena de relació molt més estreta. Llavors, això que vaig dir, adopteu un escriptor, no vol dir pensió completa, però alguna cosa es podria fer, crec, en aquest sentit. Bé, en si no hauria de plantejar cap problema teòric, perquè es pot escriure des de qualsevol lloc del món, en la llengua que es vol. El problema en aquest cas precís és que el català ja està desapareixent, s'està morint, i llavors a vegades tinc l'impressió de ser una mena d'exiliat al meu propi, no només al meu propi país, sinó al meu propi poble, perquè el poble on estic pràcticament ja ningú no parla català, i jo el fet d'escriure en català és com si fos un extraterrestre a casa meva. És molt desagradable. Per això no m'agradaria que passés igual a d'altres territoris dels països catalans. Evidentment que ho valoro bé, fins i tot em diria per què no ho vam fer abans, perquè em sembla que és tan útil i necessari això de trobar-se per unir-se, per exposar els problemes i les eventuals solucions. S'ha vist en el que he pogut assistir que hi ha una evolució d'idees, d'angoixes, però també suposo d'esperances d'alguna manera, i que era absolutament necessari fer aquest congrés. Sí, suposo que és inevitable perquè la tecnologia sovint mana els comportaments humans i no al contrari, malauradament. Llavors, allò que és possible tècnicament ens hi hem d'adaptar i ho hem de fer, per tant crec que no ens hi escaparem. A priori, a mi personalment no em provoca un afany d'entusiasme exagerat, això de la digitalització, però suposo que cal cercar les solucions des d'ara per aconseguir que això no mati allò que existeix.